A principis de setembre del 1714, amb les defenses arrenades, Berwick va preparar l'assalt definitiu contra Barcelona. Els catalans continuaven decidits a la resistència, ara amb l'esperança que els fets polítics internacionals provoquessin la intervenció dels britànics contra Felip V. La matinada de l'11 de setembre, una nit sense lluna, l'artilleria borbònica va realitzar 3 descàrregues contra les muralles de Barcelona. Tot seguit, milers de soldats borbònics van començar a escalar les runes de les muralles. Els catalans es van defensar, però no van poder impedir que els atacants s'emparessin dels baluards de Llevant, de Santa Clara i que després conquerissin el de Portal Nou. Davant l'empenta dels atacants, els catalans es van anar retirant cap a l'interior de la ciutat, tot mantenint la resistència. Cap a les 7 del matí, el general Villarroel va ordenar 2 contraatacs per fer recular els invasors. La cavalleria catalana es va concentrar a la zona del Born i va carregar pel carrer del Bornet, però la infanteria borbònica, ben atrinxerada, va rebutjar l'atac. Villarroel va resultar ferit i els catalans es van haver de retirar. Al mateix temps, Rafael Casanova, conseller en cap i coronel de la Coronela, va contraatacar amb la bandera de Santa Eulàlia, l'ensenya de guerra protectora de la ciutat. La Coronela va embestir l'enemic per la zona del baluard de Sant Pere i va destrossar el regiment de guàrdies valones i el regiment de guàrdies espanyoles. Berwick, astorat per la potència de l'atac, va abocar una gran quantitat de reforços. En el combat, brutal, Casanova va resultar ferit. En aquesta zona, els catalans també es van haver de retirar. Cap a les 8 del matí, les línies de combat es van estabilitzar i els borbònics no podien avançar. A les 3 de la tarda, els catalans, convençuts que la victòria era impossible, van demanar parlamentar. Berwick, al seu torn, havia patit baixes esgarrifoses i sabia que els catalans encara tenien tropes i que les seves podien defallir. Berwick va renunciar a saquejar Barcelona i va acceptar parlamentar. Els catalans van capitular i Berwick es va comprometre a evitar la destrucció de la ciutat. Barcelona es va salvar. Es van respectar les persones i les seves pertinences. Cardona va capitular el dia 18 de setembre i Eivissa ho va fer un any següent. Felip V esdevingué el vencedor absolut. De resultes de la derrota, l'estat català va desaparèixer. Les constitucions van ser derogades. També van ser suprimides les institucions catalanes, la Generalitat, les Corts i el Consell de Cent. La gent va ser sotmesa a violències i vexacions. Els caps militars catalans van ser empresonats i part de la jerarquia religiosa va ser foragitada. Milers de catalans van haver de romandre a l'exili i altres van ser perseguits, empresonats o executats. Es va confegir un cadastre per poder organitzar el saqueig fiscal del país. Un gran exèrcit d'ocupació va garantir la submissió dels vençuts. Per tal de subjectar Barcelona, es va construir una gegantina ciutadella imbricada en la ciutat, la construcció de la qual va exigir la destrucció de centenars de cases. La participació política va quedar tallada de socarrel. Fins i tot el nomenament de batlles va passar a dependre directament de la corona. La llengua castellana es va imposar a l'administració. El decret de nova planta va formalitzar la liquidació definitiva de les llibertats catalanes. Catalunya i Mallorca, com abans València i Aragó, van passar a ser províncies totalment sotmeses a la corona espanyola.